Fins a 16 agents promotors ambientals recorren les zones d'oci nocturn dels 10 districtes de la ciutat per minimitzar el soroll que causa la concentració de gent al carrer. La franja horària de les dues últimes hores, de les 3 a les 5, doncs ja hi ha gent potser una mica més conflictiva. Però bé, malgrat això, la resposta està sent molt positiva, la gent ho entén. El Pla Silenci d'enguany s'allargarà fins a la tardor en horaris que varien en funció de les zones. De les 10 de la nit fins a les 7 del matí, els dijous, divendres i dissabtes, als eixos nocturns i amb un reforç especial durant tota la setmana a Ciutat Vella. Insisteixo en aquest concepte de microcirurgia. És a dir, hem d'intentar actuar en cada una d'aquelles accions, en cada una d'aquells jocs que hi ha una problemàtica, per veure quina és la millor solució. No hi ha una solució. Hi ha múltiples solucions que es basen, insisteixo, en temes preventius. Cada zona de la ciutat, però, comptarà amb un dispositiu específic que s'adequa a l'espai. A l'Eixample, per exemple, a la zona d'Enric Granados, es durà a terme una prova pilot per avaluar els nivells de soroll causats per les terrasses, amb la intenció de prendre mesures que després s'incorporaran a l'ordenança. Així s'estan estudiant mesures com canviar l'orientació de les terrasses, agrupar encara més les taules dels locals o bé modificar els materials per minimitzar el soroll.